Hola Nakamas, benvinguts de nou al meu canal. Avui voldria parlar sobre un tema que últimament en el manga, no sé si ho haureu notat vosaltres també, es fa bastant d'èmfasi. Imagino que és perquè estem entre el 60 i 70% de la història i l'assumpte té que començar a agafar sentit. El tema del que us estic parlant és dels supernoves, on la meva intenció és fer una anàlisi de qui els formen, quan van aparèixer i quins són els seus objectius. Així que espero que us quedeu per escoltar-la i donar-me la vostra opinió. Així que comencem! Van aparèixer per primer cop a l'arc de l'arxipèlag de Sabaody, on també se'ns va presentar la figura del drac celestial, on el nostre protagonista el van veure altre cop causar un dels seus grans shows, colpejar a un dels membres dels nobles, del qual va provocar la presència d'un almirall amb la seva flota. En aquell arc, com he mencionat al començament, se'ns va donar a conèixer l'anomenada pitjor generació, constituïda per 11 supernoves, 11 pirates vinguts a diferents mars, amb l'objectiu de trobar el One Piece. Els integrants d'aquesta generació la formen els pirates següents: Urouge, Capone Gang Beach, Jewel Riboni, Killer, Zoro, Scratch Menapu, Law, X-Drake, Basil Hawkins, Luffy i Kid, on cada un d'ells obté una gran capacitat obtinguda d'una fruita o per voluntat pròpia, havent-los fet destacar per sobre dels altres pirates, quedant en el top dels més perillosos a ús de la marina. Seguidament, ens vam trobar en el període del Time Skip, on els tripulants del Barret de Palla van patir un exili durant 2 anys. 2 anys en el que els van permetre aprofundir en les seves qualitats com en les seves mancances. No obstant, els pirates, que no formaven part de la tripulació del Barret, van poder experimentar la pirateria de l'altre costat del mur. Una pirateria de la que se'ns havia dit que era molt diferent i més agressiva a la coneguda fins ara, on els dominadors dels mars eren els emperadors, coneguts com a yonkous, propietaris cada un d'ells dels territoris que més els convingués o interessés a l'hora de fer negocis a canvi de protecció. Cal mencionar i recordar també el que se'ns va anunciar en el seu dia. Consistia en que si algun pirata volia sobreviure en el nou món, s'havia d'aliar a un yonkou o anar en contra d'ell, fent-nos entendre que si dit pirata volia sobreviure en aquells mars, no podia navegar sol, tenia que unir-se i servir a un emperador. Per altra banda, podia formar una aliança amb algú i enfrontar-los. Llavors és quan va aparèixer la primera aliança, on el nostre protagonista, juntament amb el segon capità de bord, eren partícips d'aquesta acció, juntament amb l'altre supernova conegut com el cirurgià de la mort, en Trafalgar D. Waterloo, on el seu primer objectiu a enfrontar va ser un dels Ouka Shichibukai, en Don Quijote do Flamingo, que en el seu moment era el governador del territori de Dressrosa i un dels majors traficants del submón, apodat Joker. Després, se'ns va informar d'una segona aliança, constituïda per en Kid i el seu tripulant Killer, juntament amb el capità Apu i en Hawkins. No obstant, per falta de confiança, va durar ben poc, ja que el DJ de l'aliança, amb un acte de desesperació, es va acabar liant a les files del Yonkou Kaido, igual que l'exmarí pirata X-Drake. No oblidem Capone, on a l'arc de Zou ens va fer saber que lluitar sota les ordres de Big Mom, però en l'actual arc, Whole Cake, hem vist que tot era un malèfic pla per matar-la, on ell, com en el seu dia Law, van tenir la necessitat de demanar-li a Luffy que s'aliés a ell, tot per acabar amb els seus objectius. Un cop arribat a aquest punt, toca nombrar els pirates que no han fet aparició d'aliança, com en el cas d'Urouge i Jewel Riboni. Urouge, en l'arc de Sabaody, ens va mostrar la capacitat que obtenia, fent-lo capaç d'un creixement en volum com en força repercutit pel dany rebut, fent-lo un usuari molt potent un cop dominant la seva fruita aplicant haki d'armadura. Pel que sabem d'Urouge és que va penetrar en el territori de la Yonkou Big Mom. Es va enfrontar a un dels comandants dolços anomenat Snack i va tenir el poder i la capacitat suficient per acabar amb ell. Després es va voler encarar un segon i va acabar derrotat, sent totalment lògic que passés. Quan lluitar consecutivament amb 2 comandants dolços a la vegada i sortir-ne victoriós, necessites un gran poder a dominar per realitzar certa proesa. L'últim cop que el van veure va ser a una illa del cel, rebent atenció sanitària i presenciant un dels molts suïcidis que ha intentat el Yonkou Kaido. En el cas de Jewel Riboni, no en sabem res de res. L'última aparença que va fer va ser en un territori on estava nevant, tot llegint el diari i informant-se de les notícies més recents, quan de sobte es va topar amb la crònica de l'assassinat del tercer comandant de Barba Blanca, a Marineford, l'Eix Punts de Foc, on ella va passar unes llàgrimes recordant l'amistat que guardava amb ell. Del que s'ha escoltat a teoritzar molt és que la pirata manté un seri lligam amb la Yonkou Big Mom, en el que personalment dono molt suport, ja que no és casualitat a One Piece que 2 bots estiguin fets de dolços i que dites capitanes el seu major plaer sigui menjar.
No oblidem tampoc que un dels objectius de Big Mom era crear un exèrcit de gegants, on justament la fruita de Bonnie fa referència al creixement i envelliment de les persones. No sent ben bé el que ella buscava, però no obstant jugant amb la línia de la vida, sent també molt semblant a la Akuma no Mi que posseeix l'emperadora. Això em dona també de què pensar, sent possible un power-up de Bonnie referent als atacs psicòtics que té Mama. En aquest cas, si Jewelry deixés d'endrapar, podria despertar un poder incontrolable de la seva fruita. Ja deixant per una banda el fet que pugui obtenir aquest power-up, no descarto el que podem presenciar la supernova en aquest final d'arc, ajudant a escapar o a negociar la seva fugida sense ser perseguits per als fills de Big Mom, sumant-se a l'aliança de Luffy i Law, ja que en el cas de Capone finalitzaria el lligam amb els barrets de palla. Passem de nou a la segona aliança anomenada, la d'en Kid, Apu i Hawkins. Apu actualment obeeix ordres de la calamitat Jack. En el manga 821 va quedar confirmat. En el cas de Kid va ser derrotat per Kaido. No sé si va ser el seu orgull o la ràbia envers el futur rei dels pirates i les seves proeses, però en aquest cas Kid està pres en els calabossos de Kaido. Per part d'en Basil en sabem ben poc, però per la situació que es va donar en el manga ens dona dues opcions. La primera consisteix en que el mag escapés amb la seva tripulació i amb la de Kid, sent actualment el portaveu de les dues tripulacions, on actualment està al voltant de Wano, intentant penetrar per rescatar el capità de la banda incompleta. La segona és que quan Kaido va fer la seva aparició davant d'ells, Hawkins, sent el més astut de tots, li va dirigir una pregunta per fer, on li preguntava el per què havia realitzat certa acció. L'emperador li respondria que per ell no tenia gaire sentit la vida com per seguir vivint. El mag, tot escoltant-lo, començaria a escapçar les cartes reposant 5 en les seves branques de vudú. A continuació, li faria saber que veu l'amor en ell, un amor que cada cop es va fent més visible, un amor que donaria lloc en el seu territori, Wano. L'emperador, a l'escoltar aquelles paraules, li deixaria carta blanca per decidir el què fer, però que si el veia altre cop no seria tan comprensiu. Hawkins, al quedar-se sol, recordaria l'aliança que van formar els pirates del barret de palla i del cor. No obstant, al no saber per on començar a buscar-los, es dirigiria a Wano, sabent que en breus hi hauria un gran esdeveniment del que també voldria formar part. Un cop allà, es retrobaria amb els samurais, els Mugiwaras i els pirates del cor. Aquí és on crec que veurem altre cop els 11 supernoves actuar. Ja coneixem Oda i el molt que li agrada fer paral·lelismes amb altres sagues. A més, se'ns ha confirmat d'una gran baralla, un enfrontament que Marineford quedarà en una anècdota, una simple baralla passatgera. Un enfrontament entre la banda de Kaido, els seus aliats i els samurais fidels al Shogun juntament amb ell, versus els 11 supernoves i les seves tripulacions, els Minks, els samurais fidels al llinatge Kozuki i Marco. I fins aquí la teoria d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!